Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada. Avui ja hem notat com han pujat de forma notable les temperatures en punts de l'interior, també han pujat lleugerament en punts de la costa, i això serà la tònica de cara als pròxims dies, que tenen temperatures cada volta més altes i un horatge bàsicament dominat pel sol. De fet, a les imatges del satèl·lit Meteosat, per donar-nos compte que estan en acció, hem de fixar-nos en els núvols baixos que n'hi ha a la zona de l'Estet, perquè a la resta de la península Ibèrica, tret d'algunes boiretes que s'han vist en els baix del nord de la península, el dia ha sigut complet d'atroleat. El mateix així a la Comunitat Valenciana, un dia dominat pel sol, amb apenes alguns núvols que han aparegut al litoral d'Alacant, a les zones de muntanya més pròximes al litoral d'Alacant, però un dia on les temperatures han pujat, temperatures que ja a les comarques més centrals i en punts fins i tot del litoral de Castelló i València, o a l'extrem sud d'Alacant, al Camp d'Elx, han tocat els 25, 26 o 27 graus. La major part de temperatures del centre de l'interior han quedat entre els 20 i els 24 graus, també en punts del litoral d'Alacant o del litoral nord de Castelló, i només a les zones més altes de Castelló, per damunt dels 1.000 metres, les temperatures han quedat un peliu per davall dels 20 graus. Situació meteorològica que demà encara es mantindrà estable i fins i tot amb més calor, temperatures mínimes que pujaran per la nit, amb vents fluixos de xaloc a València i Castelló, una miqueta de llevant moderat bufarà al litoral d'Alacant, on la mar quedarà un poc més alterada, i de vesprada alguns núvols en zones de muntanya, a poqueta nit alguns núvols baixos en punts de la costa i temperatures més altes, temperatures que encara pujaran un parell de graus respecte als valors d'avui, temperatures que ja tocaran els 27, 28, 29 graus a les comarques centrals i en punts de l'interior, i també pujaran lleugerament en punts de la costa, on ja poden tocar puntualment els 26 graus. El cap de setmana es presenta estable, assolellat i calorós. Dissabte, amb poques novetats, donarem la benvinguda al mes de juny i a l'estiu meteorològic, amb alguns núvols baixos a la costa, alguns núvols en zones de muntanya de vesprada i temperatures tan altes com les de divendres. I atenció, perquè diumenge encara farà més calor, especialment a les comarques més centrals, en punts de l'interior les temperatures podran fins i tot acostar-se als 35 graus, i dilluns començarem la setmana amb un dia molt calorós, un dia de ple estiu amb temperatures estivals a bona part de la Comunitat Valenciana. Litotúria ha patrocinado l'Orache.